Ara el Joan, tu podràs pujar-t'ho, això. Bueno. Bé, Està bé, no, de pujar? Sí, el tio, això de pujar. No té res, que no té res, això, A què és fàcil, Tane? A què és fàcil de pujar? Oh, la pedra aquella... No et pensis, He fotut mitja potència, Si ja se l'havia de frenar una mica i tot, en sèrio. Què l'has posat? La veritat que havia de frenar una mica i tot.